Durant tot aquest mes d'abril es pot veure a Torrebarrina l'exposició Enciclopèdia de Dones STEAM de Sandra Uve i Núria Salan. La mostra dona a conèixer investigadores, científiques, inventores, creadores i pensadores que han transmès la seva passió per la ciència i la tecnologia. La Gemma Marfany, catedràtica de Genètica a la Universitat de Barcelona, és una de les protagonistes de l'exposició Enciclopèdia de Dones STEAM, que avui s'ha inaugurat a Torrebarrina, una mostra on es poden veure els perfils de 19 dones destacades dels àmbits de la ciència i la tecnologia. Em fa moltíssima il·lusió aquesta exposició i aquesta iniciativa perquè tant trobo referents meus, companyes en què hem compartit moltes idees i molts processos innovadors i també fins i tot hi trobo les meves alumnes. Això és magnífic, no? Perquè és un fil intel·lectual que ens uneix a totes. Aquesta exposició és un petit recull de les més de 100 dones que surten en els 2 primers volums de la primera enciclopèdia de dones STEAM creada per la Sandra Uve i la Núria Salan. L'objectiu d'aquesta iniciativa és visibilitzar les contribucions de les dones a la ciència i la tecnologia i reivindicar el seu talent. Els llibres que tenen a les escoles, les nenes i els nens ara mateix veuen un 99% de noms d'homes i un 1% de noms de dones, i aquest ja el coneixen, que és la Marie Curie. Per tant, l'objectiu és que aquesta enciclopèdia de dones, que la Núria Salan i jo hem fet perquè arribi a les escoles, i aquesta expo és una petita mostra, el que vol és cobrir equitativament aquesta part històrica que no està coberta en el material curricular i que les nenes i els nens creixin no amb la sensació, sinó amb la certesa de que la història està escrita per dones i per homes. Aquesta iniciativa és una activitat més que s'ha posat en marxa des de l'Ajuntament dins del programa Inspira STEAM per donar visibilitat a les dones científiques entre l'alumnat de la ciutat. És un complement a totes les polítiques públiques que estem impulsant precisament per donar visibilitat al paper de la dona en l'àmbit científic i tecnològic i també per fer arribar als més petits, als més joves, la importància d'aquest paper de la dona en aquests àmbits. L'exposició Enciclopèdia de Dones STEAM es podrà veure a Torrebarrina durant tot el mes d'abril. Està previst que més de 200 alumnes de primària i secundària de la ciutat visitin la mostra durant aquests dies.